Hola, som jugadores del CAR Sant Cugat, de hoquei, i avui jugarem al joc de l'impostor. No, que tinc una molt bona, si no me la traureu. Cua, DNI. hotel, Estrès. útil, Esperar. Estar dret. Firmar. No se m'acudeix cap ara mateix, he dit moltes. Puntualitat. és bona. Jo diré viatge llarg. Votem, no? Votem. Sí, soc jo. Catalana. Molt bona. Sí, oi? Estiu. 80. Penseu-hi. Hockey. Equip. Sí, fem un altre. Instagram. Vale. Sí, té molt sentit. Sí. Família. Fotos. Aleix. És la beso. Què era? Què havies dit al principi? Hockey. Bueno, sí. Bueno, sí, hockey estava ben tirada. Bueno, esperem que us hagi agradat molt aquest joc. Seguiu-nos. I seguiu-nos, sí. I a Federació Catalana. I a Federació Catalana de Hockey. Gràcies.